i sobretot que no passi per... Ada! Benvinguda! Hola, pistolero. Pissarello. Bé, i aquest comitè de benvinguda? Que no saps què celebrem avui? No ho sé, que no s'ha cremat cap contenidor. Fred, Fred! Que no hi ha hagut cap polèmica entre policia, manters i ajuntament? No! Que avui fa un any que vas guanyar les eleccions, Ada! Bravo! Ostres! Ostres! És que aquesta setmana he tingut tants merders que ni me'n recordava. Que fort, piscinazo! Pissarello! Portem un any i encara no t'has après el meu cognom. Però saps com passa el temps, eh? Fa just un any que vam fer fora la casta de l'Ajuntament. Sí, i just una setmana que la vam tornar a acceptar. En fi, Ada, perdona... Volem que, res, que et posis això. Ja ho entenc. M'esteu preparant una festa sorpresa. Espero que no sigui el Port Olímpic, que allò està ple de turistes. No, Ada, no és cap festa sorpresa, tampoc. Aleshores, per què m'heu posat aquesta vena? Perquè no puguis llegir tot el que diu la premsa conservadora sobre el teu primer any de mandat. Com? La nova política no té por de les crítiques. Si alguna cosa caracteritza la nova esquerra és el seu esperit crític. Teniu uns auriculars per no sentir el que diuen les tertúlies? Sí, sí, tenim de tot, Ada. No et preocupis. I ara és hora de seguir mirant els ulls dels meus conciutadans i escoltar les seves reivindicacions. A l'esquerra, a l'esquerra, a l'esquerra. Ada, t'has fet mal? És que no hi sent.